A vostè li agrada cantar? Exactament el que dic jo. Cantar per cantar no, però si s'ha de cantar, doncs es canta, i ja està. Jo quan era petit, sap què volia ser? Cantant d'òpera. Em feia gràcia visitar el Liceu per dintre i vaig pensar, com ho puc fer per entrar per la cara? Doncs vaig pensar, soprano, què sé jo, soprano. Fas soprano i entres al Liceu de Gorra. Ara que em sembla que els músics, molt bé la vida, i els cantants no se la guanyen, em sembla. No creu? Bueno, per avui ja n'hi ha prou. No sé si està sorda o passa de mi. Ah, mira, aquest és bastant bo, ja veuràs. Aquest està molt bé. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Don't go for second best, baby. Put your love to the test. You know you got to. Tu tierra está llena de lindas mujeres. Of the flies, domesticas de la story. 70. El cielo, ¿a quién? Ay, ya no me acuerdo. Da igual. Really sugar, I don't wanna cry no more. Niña, dulce niña. Y que brillaba una luz en la noche estrellada. Era la luz de mi amada en aquel ventanal. Tanto tiempo disfrutamos de ese amor. ¿Le importa si le canto en japonés? You're always gonna be my love. No pienses que estoy muy triste. ¿Cómo que no? Vaya puta mierda de organización. Hacerme venir de aquí de Murcia para ni siquiera tocar la guitarra. Vaya puta mierda. Què, carinyet? Vols que et faci un canal satèl·lit o un via digital? Què? Que tornes a tenir mal de cap? Hosti, portes 15 dies amb mal de cap. Abans no eres així, t'ho feies amb el primer que passava per davant. Ara no, clar, la senyoreta selecciona. Que si aquest m'agrada, que si l'audiència, que si el share, que si totes aquelles coses rares, o aquest em cau gordo i el poso a les tantes de la matinada i ja està. Doncs no, senyora. No, senyora. Si ho arribo a saber, vinc amb la ràdio, que és més humil que tu. Una cosa és que la tele cremi. I una altra de ben diferent és que la tele faci anar cremat. Apa, bona nit.